del Pol Ferraris. Bona nit, Pol. Bona nit. Com estàs? Bé, molt bé, molt bé. Sí? Estàs còmode? Molt còmode, moltíssimes gràcies. Perfecte. Doncs, si et sembla, avui tenim molt a parlar, tu i jo i l'Albi, dels teus projectes, els teus videoclips, les teves coses. Estem aquí amb el Pol Ferraris. Ell és l'encarregat de les produccions audiovisuals de l'artisteo alternatiu català, podríem dir-ho? Sí, podríem dir-ho així. Alguns artistes que també han passat per aquí, com per exemple la Yala. O sigui, que aquesta nit parlarem de tot això, Pol, et sembla? Perfecte, em sembla. Continuem amb videoclips, perquè una de les coses que li hem demanat al Pol és que es prepari una selecció dels 5 videoclips per ell més icònics de la dècada passada, dels 2010. Així que entrarem en aquest món d'aquesta peça que tant ens ha donat al llarg de les dècades, especialment amb aquesta revifada que va tenir durant els 2010 i amb la democratització de YouTube. Així que vés-te-la preparant. Jo i nosaltres anem a veure un videoclip icònic que per fi ha arribat a la xarxa YouTube en HD, en altíssima qualitat. Des de l'àlbum Ray of Light de Madonna, Nothing Really. M'agradaria preguntar-te per la teva signatura principal. Ets un creador d'imatges, però sobretot el videoclip és el teu terreny, no? Sí, jo diria que videoclip és el meu terreny, però en general m'agrada molt barrejar el moment ficció, que al final és el que vaig estudiar jo, cinema, i incorporar-ho dins del món del videoclip, que al final són aquestes petites càpsules que es poden acabar generant sense la necessitat de ser una pel·lícula o coses tan llargues que al final són molt més costoses. I penso que també té aquest punt de... Bueno, té com un punt una mica més de fantasia que la ficció tradicional. Exacte, pots jugar més i dona més joc. Et pots esplaiar, sí, és veritat, pots provar. Sí, exacte. Sí. Llavors, et podríem posar a sota l'etiqueta de storyteller, en general, no? Una mica visual. Sí, a mi m'agrada definir-me com a director creatiu en general, però sí, storyteller, visual, està bé. Seguim amb el Pol Ferraris, i és que ens estaves introduint al teu univers, una miqueta d'on surt tota aquesta creativitat, i m'agradaria saber realment quan o com et dones compte de que la teva capacitat de crear imatges funciona. Realment és una cosa que ja des de molt, molt petit sempre tenia aquesta vessant com més artística, si li volem dir, o més creativa, i sempre tenia moltes ganes de fer fotos, bueno, típiques fotos que fas. Estaves apuntat a plàstica i aquestes coses. Totes aquestes coses, exacte. Jo era el niño que, no? Que no seguia una mica els cànons d'entrada que potser semblava que s'havien de seguir en aquell moment, tot i que tots sabem que després és tot construcció. Sí. I de construcció. I de construcció, més important encara. I tot el que era creatiu em tirava moltíssim. Vaig fer molts anys d'això, 50.000 extraescolars de plàstica, música, fotografia, tot. I realment ho tenia molt clar, des de ben petit, que volia tirar cap aquí, i així ha sigut. O sigui, que et vas posar a experimentar tan aviat com va ser possible, i suposo que hi ha un moment de transició també de quan veus que la cosa es pot professionalitzar, no? També. Sí, exactament. Jo crec que va ser al voltant de batxillerat, això ja. Uh-huh. Que ja estava un batxillerat artístic en aquell moment, i llavors ja s'obrien més possibilitats de fer doncs més petits projectes, petits curtmetratges, petites coses, però a partir d'allà va ser tirar endavant, i aquí estem, o sigui que... Doncs vinga, anem a començar a gaudir de la teva obra amb una peça que ja hem vist aquí a l'Habitació 910, és el Fighting and Learning de la Ayala, que és una col·laboradora habitual teva, no? Sí, la veritat és que vam començar fent un videoclip junts arrel d'una discogràfica, bueno, de la seva discogràfica, amb qui jo ja havia treballat per un altre grup, i vam funcionar molt bé, ens vam entendre super, super bé, i jo crec que vam formar com aquest vincle, no? I a partir d'aleshores, gairebé tots els vídeos des d'aquell moment ens els ha encarregat a nosaltres, i he tingut el plaer de poder-li produir i dirigir. Això és una super bona senyal, eh? Quan un artista t'agafa com a director fetitxe, cuidao, que la cosa sona. Mm. Ayala, estàvem veient aquest vídeo de la Ayala dirigit i produït pel Pol. Quan et dones compte, o com has construït aquesta identitat i estètica tan particular? Perquè es nota que tens inclinacions artístiques, no? Que ets un tio que has vist obres d'art, no? Que t'imagines la llumeta aquí, la llumeta allà, el color aquí, no? D'on surt tot això? Jo penso que surt de consumir cinema, de consumir música, de consumir cultura en general i consumir art. I a partir d'aquí hi ha coses que a vegades es retenen a la ment, o de cop, com per exemple, no? Vas a un museu, veus el que veus, i a vegades després et ve més tard, més d'hora, un dia, i et venen doncs aquests flashos d'aquestes coses, i dius, ostres, això de cop pot tirar cap aquí, això pot tirar cap allà. I jo crec que hi ha molta part dels meus referents
que més que audiovisuals són plàstics, de cop. Mm. Hi ha una part molt plàstica o de fotografia o de pintura o d'escultura que intento incorporar de forma audiovisual a la, amb la manera del possible, evidentment, però sí. Es nota que el teu estil és bastant arty i nosaltres som especialment fans dels artistes que així ho demostren en les seves portades, en els seus videoclips, no? En les seves posades en escena també, que també es pot traslladar i bueno, l'estímul es multiplica, no? I sobretot que hi ha vegades que és més la idea, no? Que no la parafernària que puguis posar. Exacte. No? Hi ha artistes, no sé, em venen al cap Kylie Minogue, que ara parlàvem, Alison Goldfrapp o Grace Jones, no? Que a vegades no és el tenir foc, ballarins i gent penjada, sinó una idea molt clara, molt ben posada, òbviament, i ben executada, però una idea exquisita, maca, senzilla a vegades, no? També la simplicitat. Sí, la simplicitat moltes vegades és una molt bona eina, jo penso, a l'hora de transmetre, que sembla que a vegades el més és més i no és així. No. Moltes vegades és cert. Menys és més. Ens quedem amb aquest titular. Li hem demanat deures al Pol aquesta nit, i és que la dècada dels 2010, no sé si ho he dit bé, la reivindiquem sovint aquí, nosaltres som més de la dels 2000, però la del 2010 és força significativa per molts motius, entre els quals la democratització del videoclip. El videoclip era un format que va tenir el boom als 80 i als 90 gràcies a la MTV, però va ser quan es va ja posar YouTube a tots els nostres ordinadors, a tots els nostres mòbils, a tots els nostres dispositius, quan la gent creativa va veure que era la manera d'arribar i de crear. I es van fer moltíssims videoclips en els 2010, moltíssims, moltíssims. Jo crec que més que en ninguna altra dècada. El Pol ens ha preparat els seus 5 preferits. Amb quin comencem? Doncs jo penso que començarem amb FKA Twigs. Bueno. Porto una llista acabada de sortir del forn i sí que volia fer una mica de disclaimer abans de tot. Evidentment, no he vist la totalitat de peces de videoclip produïdes durant tota la dècada. Clar. Per tant, és una llista 100% subjectiva. És que seria impossible, això. Per això, i hi ha molts elements a tenir en compte aquí dins del meu d'aquesta llista. Vale, bueno, però és una selecció que ens ajuda molt a entendre el teu imaginari visual, Pol. Exacte. Això es diu cel·lofan. Aquesta nit a l'habitació 910 de BTV, luxe audiovisual. Gràcies en part al Pol Ferraris, que ens està preparant una selecció super, super cremosa. Estàvem veient un videoclip de FKA Twigs, que suposo que t'inspira as fuck. Moltíssim. Penso que és... Bueno, és que de cap a peus és una pedazo de pieza. Una gènia. És una gènia. És una peça d'art, no és un videoclip. És una peça d'art. L'imaginari que té és espectacular i jo crec que és una gran referència per moltíssima gent. Mm. Què més ens has preparat? Doncs us porto un altre tema i un altre videoclip que m'agrada molt i que penso que no és només aquest videoclip en concret, en aquest cas és Bootkid, Rambo i Run. Però no és només Rambo i Run, sinó que tot l'imaginari col·lectiu que va generar Bootkid amb el seu primer àlbum, el trobo super, super interessant. El tractament de la imatge té moltíssima coherència, té unes textures, té una delicadesa a l'hora de posar-ho en imatges, i el mateix, una mica que FKA Twigs, té un imaginari brutal per imaginar i per crear. Però amb tot, eh? Tant amb, tot, tant amb tot, les amb tot. Portades, com en els amb videoclips, tot. Com en la seva imatge també, no? Sí. Sempre no és una persona que segueixi especialment, però recordo haver caigut algun cop en alguna publicació del seu Instagram i és molt interessant. M'atreviria a dir que aquesta capacitat d'explicar una història a través d'un àlbum o a vegades de diversos àlbums podria haver inspirat a The Weeknd? Podríem dir que sí, jo crec. No? D'on és ell? Ell és francès. Francès. Bueno, podria ser. Internationally. Jo crec que sí, eh? Jo crec que sí. De fet, aquí a l'habitació 910 de BTV és un dels favorits de Weeknd i ens ha demostrat que si algú entén en el mainstream de defensar i de fer alguna cosa com cohesiu a nivell conceptual, estètic, és ell. O sigui, sí. És tremendo. Com ho transporta també als directes, a les seves aparicions. Algú molt, molt misteriós, com també Bootkid, no? També és un tio així discret. Sí, jo crec que això també és important, el que comentaves ara, el fet de saber transmetre-ho i el fet, sobretot, de poder cohesionar tan bé i fer-ho... O sigui, aquesta gran cohesió que tenen tant Bootkid com de cop The Weeknd, jo crec que els hi suma molt com a artistes i és una cosa que enganxa i atrapa. Sí, no, per, en l'època aquesta on necessitem que ens expliquin històries, encara més. Ens hem trobat també a la selecció del Pol a The Carters, a la Beyoncé i al Jay-Z. Just aquest crossover entre art i música ens ho demostren els The Carters amb aquest Ape Shit gravat al Museu Louvre.
Sí, jo crec que és molt interessant aquesta peça, perquè tracta diversos temes aquí. Jo crec que a més va sortir en un moment on just acabava de començar també tot el moviment Black Lives Matter, i crec que va arribar en el millor moment possible. És un class act per mi, el fet de que The Carters hagin tancat el Louvre per ells, i no només això, sinó que celebrin les vides afroamericanes, les vides de les persones de color, posant-se ells mateixos com a peces d'art, em sembla. En un lloc superblanc, a més, en un lloc molt blanc i molt descremat en general i molt controladet, em sembla espectacular. Cert. De fet, així com a curiositat, no sé si ho sabíeu, però volien fer una continuació amb aquest disc i volien rodar el Coliseu de Roma, també. I el Coliseu de Roma no els va deixar rodar. Ostres. Però volien fer tota una sèrie de videoclips que cadascun fos... En llocs com prohibits, no? A llocs molt prohibits i a llocs com les grandes meravelles del mundo, que al final, doncs... Beyoncé ja té l'anunci que hi ha de Pepsi... de l'Imperi Romano, no? Amb Pinky Britney Spears. Que jo segur que si no és el Coliseo, pues igual és el de Mérida. Molt fort. M'encantaria Beyoncé i Jay-Z al Vaticà, per exemple. Com continua la selecció? Tenim aquí els Yeyeyes, que estan desapareguts. Sí, jo Yeyeyes aquí els he posat. Així com, per exemple, venim de tres peces, que per mi són peces complertes a nivell visual, i després la que acabem de comentar de The Carters. Aquesta peça l'he posat aquí perquè em sembla molt interessant la proposta de muntatge que té. A nivell d'història, al final és una història americana, normal, ficcionada, interessant més o menys, depèn de qui li preguntis, però és molt curiós perquè és un videoclip que va d'enrere endavant, però no és una marxa enrere, no està tirat enrere, sinó que els plans van endavant i la història va enrere. I em sembla molt interessant la proposta de muntatge, sobretot pensant en com has de rodar això, perquè has de tenir molt clar com s'ha de rodar i ho has de tenir molt, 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 molt clar perquè s'entengui i per després poder-ho muntar bé. Sí, déu-n'hi-do, no és un repte fàcil. I abans de tancar les portes de l'habitació 910 i acomiadar-te, Pol, l'última ens has portat un gran hit que va arrasar els Grammy de 2019, el This is America de Childish Gambino. Correcte. Així com parlàvem també de que The Carters celebraven les vides afroamericanes, penso que Childish Gambino aquí va fer una feina molt interessant també i molt necessària i a la vegada molt política de denúncia. I durant tot el videoclip hi ha moltíssimes referències tant d'ell, de posició, com del que surt i el que va passant, que és una denúncia tot en si, però està fet amb un gust exquisit dins de la cruesa que té. Cert, i que va ajudar-li a arribar molt lluny. Molt, molt lluny. D'aquesta manera. Moltes gràcies, Pol, per haver vingut a l'habitació 910 de BTV. A vosaltres.